Però, de totes maneres, el que sí que us interessarà aquesta proposta, perquè a Montesquieu s'està fent un taller de cuina sense pares, una manera d'animar els joves a no tenir por a cuinar. Guillem Sánchez, veiem que tens el davantal a punt. Què estàs aprenent a cuinar avui? Bona tarda. Primer de tot, bona tarda, Guillem. Una pregunta. Tu saps el que has dinat avui? Compleixes el que diu aquest plat? Què has dinat avui, Guillem? Ostres, ara, si et dic la veritat, no recordo ni què he dinat, eh? Però més o menys jo crec que sí, que ho han fet una mica tot. Jo ho incompleixo ja de dalt a baix, perquè avui de la meitat d'aquesta verda que hauria d'haver menjat, com molt la ceba de la pasta a la carbonara i ja està. El resto ja et dic jo que incomplert total. De fet, estem aquí, a Montesquieu, acabant aquest taller de cuina sense pares, cuina saludable. Albert, vine cap aquí, va. Hola. Què estem fent ara mateix? Estem fent un taller de cuina saludable i el que fem és fomentar una mica la, diguem, l'alimentació saludable als nois, als joves, vale? Fomentar-los que cuinin a casa i de forma saludable, sobretot. Veiem aquí uns motlles en forma d'estrella, veiem aquí una massa, que és el que esteu preparant? Perquè em sembla que això és el postre, si no vaig errat. És el postre, exacte. Això és com un pastisset de cibada, vale? I el que volem fer amb això és millorar les alternatives ensucrades del típic pa de pessic ensucrat, vale? Llavors això porta farina de cibada, vale? Porta cacau pur, que no és colacao, vale? És sense sucre, i per endolçar el que hem fet és posar-li un plàtan, vale? La fruita realment és madura, és dolça, de per si, llavors l'endolcem amb plàtan, que és molt més saludable que amb el sucre afegit. Em sembla que ja tenim una de les elaboracions, que teníem aquí un parell de motlles que estaven a punt de sortir del microones, a veure com han quedat. Fan bona pinta, no? Em sembla. Sí, a veure. Però l'eix cap aquí, mirem-ho. Sí, estan bé, vale? Dur ben net. I això és, bueno, és un motlle que tenim així d'estrelleta, val? I el posarem en un plat. Nois, tenim plats per aquí? Aquí. Aquí podem posar-lo, d'acord, i això seria el pastisset. Òbviament després es pot decorar amb el que vulguem. Li podem posar una miqueta de iogurt per sobre, vale? I també hem portat canyella, per exemple, que s'ha d'utilitzar molt en repostaria. És una forma d'anar de sabor de forma saludable. Albert, els joves estan acostumats a cuinar a casa, a cuinar sense els pares, a tenir al cap elaboracions, eines, receptes. Què és el que et trobes tu? Hi ha de tot, però generalment no estan gaire acostumats. Vale? Per això es fan aquests tallers, per fomentar una mica la cuina a casa seva. Vale? I el que em trobo molt és, diguem, un canyella per encima, trobo molt que no compleixen massa els, diguem, requisits o recomanacions que solen fer. Vale, de tema sobretot verdura és el que costa més. La fruita, bueno, agrada algú més, però encara falta una miqueta. Es menja en poquetes quantitats. Llavors potenciem molt aquests grups d'aliments, fruites, verdures sobretot i llegums. Vale? Doncs Albert, deixem acabar de preparar aquest postre. Jo me'n vaig cap allà darrere amb la Mercè, que també és part responsable i implicada d'aquests tallers. Mercè, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. A veure, l'heu fet aquí a Montesquieu o quins altres llocs feu aquest taller aquests dies? També el vam fer a Sant Quirze de Besora i ara ens falta Sant Julià de Vilatorta. Deia ara l'Albert que els joves no estan gaire acostumats a cuinar a casa, que és el que us trobeu, que és el que us diuen quan feu aquestes sessions aquí, ara avui a Montesquieu, per exemple. Clar, sobretot amb la cuina a microones, molts dels plats no sabien que es podien cuinar amb el microones, i també ens trobem que hi ha plats que sempre acabem anant amb els típics, no? Pues unes patates rosses o pasta, i així també els hi dona, pues, una altra idea i una obertura amb menjar molt més saludable. Entenc que tu aquí també has descobert alguna recepta, no, Mercè? Jo he descobert el món microones, perquè jo a part de la mug cake no havia fet res amb el microones. És que de fet avui és una sessió que fem o que es fa sense fogons, sí, per demostrar això, que també és una alternativa viable de poder, sí, de poder preparar un menú sense haver d'encendre un foc. I també per tota aquesta por amb el foc, amb els pares, no? I si es queden sols a casa, pues, també és un mètode molt més, bueno, fàcil i que també es pot cuinar, i coses saludables, com podem veure. A veure, Mercè, acompanya'm cap allà on tenim tots aquests plats, que ja estem al final de la connexió i, evidentment, un dia que ja menjar hem de provar a menjar. A veure, presentem el que hem fet, perquè les postres les hem vistes. Què més tenim aquí, Albert? Vale, aquí tenim de primer un ratatouille. Vale? Ratatouille porta el nom per la pel·lícula, però simplement són verdures tallades en làmines, que seria tomàquet, vale? Amb carbassó i albergínia, amb una miqueta d'oliva, oli d'oliva, perdó, i espècies. I de segon tenim aquesta truita, oi? Sí, truita de patates al micro, que no la gent li sol xocar una mica, doncs es pot fer el micro. Beneficis del micro, vale? Sobretot la rapidesa, velocitat, d'acord?
És una màquina, una eina molt, molt ràpida i molt fàcil d'utilitzar i molt neta. Doncs, nois, us deixem que podeu gaudir d'aquest menú. Moltes gràcies. Guillem Rico, jo em quedo aquí. Potser et porto alguna cosa o potser no, me la jalo jo directament. Vistos els precedents, jo crec que te la menjaràs tu abans, però en tot cas m'ha agradat molt això de que es puguin fer coses tan ràpides.